No només el primer equip del Molins de Rei Club de Futbol està fent una gran temporada. El juvenil de l'entitat molinenca va camí de sortir campió de segona divisió i aconseguir l'ascens a primera. L'objectiu a principis de temporada era lluitar per aconseguir-ho. A veure, des de fora era una mica a veure l'expectativa de com. Però bueno, jo sabent els jugadors quins eren i d'on veníem l'any passat, que vam fer una bona temporada, per mi l'objectiu era estar allà dalt. O sigui, no anar a guanyar la Lliga ni anar a quedar segon, tercer, sinó estar allà dalt i després quan quedin poques jornades doncs trobar-te en què pots lluitar per un objectiu. Quan falten 7 partits de Lliga, els molinencs, líders, porten 6 punts d'avantatge sobre el tercer i 4 sobre el segon. Tot i això, l'inici del curs no va ser fàcil. I hem sabut fer les coses endavant, tot i que vam patir bastantes lesions al principi de temporada, però bueno, vam saber aprofitar el 100% dels que estaven presents, dels jugadors que estaven presents, i vam aconseguir tirar endavant la mitja temporada i ara ja estem al 100%. El grup que està aconseguint tants bons resultats ha incorporat diferents jugadors respecte a la temporada passada. Diguem que els que són de tercer any, que se'ls acaba la categoria d'amateur, la meitat ja estaven l'any passat, però és un grup que la meitat del grup és nou. L'equip entrenat per Javi Flores aposta per un futbol atractiu i una estratègia innovadora. Juga amb 3 centrals i 2 carrilers i sempre busquen superioritats tant en defensa com en atac. El seu secret, però, va més enllà de la tàctica. Bueno, primer, tens que tindre un grup com el que tenim. És un grup maco, que es porten entre ells molt bé, sobretot fora del camp, i això després dins del camp es veu. Després és un grup que tot el treball que li demanis te'l donen. És un grup molt treballador i això et permet tindre una intensitat alta als entrenos i als partits això té un resultat positiu. La bona feina que estan fent els joves jugadors els pot acabar obrint les portes del primer equip en un futur no gaire llunyà. A veure, jo estic... moltes de les decisions del Joan estic molt d'acord i els joves que estan ara jugant a l'amateur estan donant tot el que se'ls demana. I bueno, se'ls va donant minuts per aconseguir aquesta imatge que volen tenir d'ells i que tot els anirà molt bé perquè estan donant tot el possible. A veure, un dels objectius del juvenil és aquest. Sí, tu fas un grup i vols estar el més a dalt possible de la Lliga, però un dels objectius és després, quan acaben el tercer any, que siguin útils de cara al Joan, a l'amateur. L'any passat, de 5 que acabaven... tercer any, diguem, 3 estan aquest any amb el Joan, són a l'Ian, a l'Aleix i a l'Ivan, tenen fitxa i això, doncs, sincerament, per mi com a entrenador va ser el major premi de la temporada passada. Aquest any acaben 10, els 10 tenen nivell, però clar, tu no pots arribar i 10 a l'amateur, més com estarà l'amateur, llavors, bueno, s'està treballant de que de cara a l'any que ve hi hagi un amateur bé, i ja el salt sigui menor, o sigui, poder-los formar un amateur B, començant a quarta catalana, i a partir d'aquí, doncs que el salt cap a l'equip del Joan sigui menor. Deixant de banda la feina del juvenil, el cadet A té 10 punts d'avantatge sobre el segon classificat i és a les portes de pujar de categoria. Mira, gràcies a Déu la situació del cadet és privilegiada, portem tota la lliga primers, i seguim invictes, cosa que és complicat en aquestes categories, perquè sempre es pot donar que en un partit tinguis moltes baixes o partits que es compliquen més del compte, però gràcies a Déu els nanos estan fent una feina espectacular i bueno, doncs seguim invictes, molt a prop d'assolir el nostre objectiu, que era pujar a primera divisió, i ens queda molt poquet. Així descriu el grup el seu entrenador. Pues el meu equip és, per mi és molt conegut perquè ja porto gairebé 4 anys amb ells, amb la majoria he coincidit 2 anys i amb l'altra meitat del grup gairebé en porto 4 i és un equip que ha anat de menys a més, s'ha fet fort mentalment, s'ha fet fort físicament, han adquirit molt compromís, molta educació en l'àmbit esportiu i gràcies a Déu han après molt ràpid les coses que s'havien d'aprendre per seguir una miqueta el model amb el que juga el primer equip i amb el que intentem que el futbol base del club
treballi durant la temporada. A partir que els joves passen a jugar de futbol 7 a futbol 11, els equips del Molins de Rei Club de Futbol intenten imitar la forma de fer del primer equip. A partir d'infantils, que és quan ja comencen a jugar a futbol 11, segueixin una mica el model i les característiques del joc que utilitza el primer equip. Perquè així amb el temps, una vegada arribin a l'edat de juvenil i molt propera a la d'amateur, ja tinguin els coneixements i els moviments assolits per poder donar el salt al primer equip. El míster del cadet és un exfutbolista amb història. La meva experiència han sigut 8 anys a les categories inferiors de l'Espanyol, arribant a jugar la Intertoto amb el primer equip, a entrenar amb diversos entrenadors de primera línia, com va ser Camacho, Marcelo Bielsa, Vicente Miera. Bueno, va ser una experiència super agradable. Paco Flores, que no se m'oblidi, que va ser el meu tutor, entre cometes. Seguidament he estat jugant a equips com el Múrcia, el Llorca, Palamós, Manlleu, Amposta, Jesús Catalonia. Bueno, ha sigut experiències molt bones, molt agradables, que m'han servit per aprendre i adquirir experiència, que gràcies a Déu ara ho puc compartir amb els nanos, que és el que més m'agrada, però per una altra banda sempre em queda el regust amar de no poder arribar a la cima, que és la primera divisió, per diferents motius, lesions, bueno, males èpoques, entrenadors amb els quals no tens afinitat, bueno, una mica de tot. I des de la seva experiència, opina d'aquesta manera sobre la feina que fa l'entitat molinenca amb el seu futbol base. Sincerament, crec que s'està fent un treball espectacular, s'està fent una feina molt bona per part des de coordinació fins als entrenadors dels equips més petits. Ens estem formant tots, que era, jo crec que era una de les coses que faltava. Abans qualsevol podia ser entrenador o fer el paper d'entrenador, i ara amb l'obligació de tindre com a mínim un títol de monitor que t'exigeixen per poder entrenar i formar des de ben petits els nanos, s'està fent una feina molt, molt bona i a poc a poc s'estan veient els resultats. El juvenil i el cadet, dos equips que demostren que el planter del Molins de Rei Club de Futbol puja amb empenta.